i ho van publicar. En un intent que van fer a finals dels 90, que va sortir més o menys, de rellançar la línia de fantasia heroica, dels còmics de fantasia, que publicava Planeta. Uns còmics que amb Conan funcionaven molt i molt bé, doncs van decidir ampliar una mica amb algunes altres coses. I després parlarem d'un altre. També es va publicar a Totem, aquesta és una edició de Planeta, Sarban, també, còmic de fantasia heroica de Jordi Vernet, i el còmic amb el que Jordi Vernet ho va patar una mica i va ser molt conegut durant molt de temps, va ser aquest. Va ser aquest d'aquí, Torpedo. Quan pensem en Torpedo sempre pensem en Jordi Vernet. Curiosament, no va ser el primer dibuixant. El primer dibuixant va ser Alex Toth, el qui no li va acabar de fer el pes al personatge, i després ja ho va agafar Jordi Vernet. Es va publicar a Totem, es va publicar després per Glenat, i s'ha anat reeditant diferents.